Avui ens acomiadarem amb imatges de les abundants nevades caigudes el primer cap de setmana de febrer, especialment al Pirineu Oriental. Comarques com el Ripollès, Berguedà i la Cerdanya, amb la seva capital Puigcerdà, és on les nevades varen ser més abundants. Perquè ens fem una idea, estacions d'esquí com la Molina, que enguany celebra el seu 75è aniversari, gairebé va quedar colgada. Els arbres carregats de neu i l'obertura d'autèntiques trinxeres als carrers i aparcaments mostren una imatge nòrdica o alpina amb gruixos acumulats de gairebé 4 metres. Una nevada històrica, ja que cal retrocedir fins l'any 1996 per trobar registres tan importants. Quatre dies després de les nevades, les màquines llevaneus continuaven treballant en algunes carreteres. Aquest és el cas de l'acabat des de l'estació de la Molina al poble de Castellar de Nuc, passant pel coll de la Creueta d'uns 1.900 metres d'altitud. Carretera que el dia 8 de febrer només tenia un carril obert per la gran quantitat de neu acumulada. Us deixem amb imatges de Pessebre, amb imatges del poble de Castellar de Nuc, on neix el riu Llobregat, completament recobert de neu. Fins la setmana vinent.